Aquesta nina s'imagina com el tren passa per les vies on ella ara hi camina, però no sé si sap que fins fa uns 30 anys el tren no era una il·lusió, sinó una realitat. Per aquestes vies hi circulava el tren que anava de Palma fins a Artà. Enguany s'ha tornat a organitzar la marxa en defensa del tren de Llevant i ja en duim 7. Aquesta reivindicació, però, no és qüestió d'una comarca. Prop de 3.000 persones provenents de tota l'illa així ho expressaren. Tot va començar mesos abans, quan la plataforma es va posar en marxa i va realitzar tot un seguit d'activitats per anar preparant l'ambient. Dia 22 de maig, una representació de la plataforma en defensa del tren va ser rebuda pel conseller de Mobilitat i Ordenació del Territori, Gabriel Vicens, a qui li va ser lliurada una camiseta de la marxa Feim Via. El conseller va anunciar als representants de la plataforma que abans de l'estiu estaria enllestit el projecte de tren fins a Artà i que confiava poder-lo inaugurar personalment abans que acabi la legislatura. Volem fer via fins a Cala Ratjada i volem que també facin via, no? I que no tardin molt a donar-nos aquest tren. No? És una reivindicació popular, no demanant res a l'altre món. Bé, no recuperar 250 quilòmetres de vies de tren que teníem fa un parell d'anys, no? Però sí que és recuperar el trosset aquest i, per què no, a poc que la gent s'animi a fer una reivindicació d'aquestes. Però molt anant contents, no? I res, anem a demanar aquest diumenge i esperem a tothom, i esperem que tots els pobles de Mallorca s'assumin i que qualque dia puguin venir a Artà o a Cala Ratjada amb un trenet. No amb un trenet, no, amb un gran tren. No volem un tren de jogueta com el de Manacor. I per les paraules i la recepció que tenim a Madrid, doncs en principi sembla que va per bon camí. Ara bé, torno a repetir que jo crec que els ciutadans de les Illes Balears mereixen un bon conveni ferroviari, i no just ferroviari, sinó de transport públic en general, perquè en aquesta comunitat s'ha treballat molt poc el transport públic i sobretot en tema ferroviari mai s'ha fet cap inversió, sigui del color que sigui el govern que ha hagut a l'Estat, mai s'ha fet cap inversió a les Illes Balears i per tant els ciutadans no entendrien que no hi hagués un conveni ferroviari. A una de les aules de l'Escola de Música de Capdepera es reuniren una 50ena de persones per cantar la cançó que enguany els ajudaria amb les seves reivindicacions. Una idea que es posà per escrit i que es va musicar pel músic Antoni Nicolau. Vàrem parlar un dia de fer una lletra perquè vàrem pensar que seria interessant gravar-la i cantar-la. I un vespre em vaig seure a l'ordinador i em vaig posar a pensar un poc i va sortir bastant fluida. Suposo que les idees eren clares, les teníem bastant clares, i va sortir una lletreta curta, que no és gens complicada, perquè serà bona de cantar, i que crec però que resumeix un poc el que volem. Volem que a Cala Ratjada arribi el tren i volem que arribi ara, perquè fa 10 anys que ho demanem i trobam que ja és hora de que els polítics s'impliquin realment en aquest tema. Feim via, diu el cartell. Feim via, diu l'octaveta. Feim via, res el capell. Feim via la camiseta. Feim via és el nostre lema, una clara afirmació de que lluitant sense treva pel tren i l'estació. Com cada any, la marxa va partir de distints punts. Gent de tota Mallorca s'hi va sumar. Manacor va ser el punt de trobada pels marxaires que arribaren des de Palma i de diferents pobles per partir cap a Sant Llorenç. La plataforma normalment ha seguit fent feina durant tots els anys, en moments més activa i moments més inactiva, degut a que aquestes coses llancen molt. Aquesta festa i tota aquesta reivindicació de néixer deu fer uns 5-6 mesos i ens hem anat reunint normalment aquí a Sant Llorenç. Per mort que creiem que aquesta estació allà on estem és una estació emblemàtica que ha estat 4 anys sense obres i creiem que aquí era el lloc adequat per fer la festa enguany. Un conjunt de grallers i tamborers donava la benvinguda a tots els que estaven disposats a caminar per les antigues vies del tren. Només feia falta el capell de palla, la camiseta de la marxa d'enguany i un bon calçat.
Paral·lelament, la marxa avançava des de l'altre extrem de la comarca fins trobar-se a l'estació de Sant Llorenç. L'organització de la marxa pel tren és a càrrec de la plataforma pel tren de Llevant, que compta amb un ampli suport social que aglutina persones de Capdepera, Cala Ratjada, Son Cervera, Artà, Sant Llorenç, Son Carrió i Manacor, juntament amb l'organització ecologista GOP. Ha col·laborat moltíssima gent, ha col·laborat els ajuntaments, la confraria de pescadors de Cala Ratjada, que m'ha fet una fideuà perfecta, fons de per aquí, que m'han fet encimades, ha col·laborat gent de begudes d'aquí de Sant Llorenç. Durant el camí, els excursionistes pogueren prendre forces gràcies als voluntaris de protecció civil. Un bon glob d'aigua i fruita els ajudaren a fer els darrers quilòmetres del recorregut. Mentre la natura ens oferia imatges com aquestes. Els pescadors de la confraria de Cala Ratjada feia hores que treballaven per preparar una fideuà per dinar. Ahir vam estar tot el dia preparant, tallant, fent tot el marisc, el peix, tot això, i avui hem vengut de les 9 del matí i hem començat a fer brous i preparar tot això. I la primera pella era de 500, hem fet quasi mitja hora fent plats i mira quan som, i ara aquesta és per 1.000. I la gent m'ha dit que era molt bona. Jo venc de Capdepera, amb els meus companys, en Jaume, que ve de Capdepera, i també en Àngela. Jo, com que les cames ja m'afluixegen, he arrencat a Sant Cervera. Molt bé, hem vengut de Manacor, ha estat durillo perquè hi havia trens que havien d'anar un darrere l'altre, però mos ha agradat molt per a venir. Que l'any que ve podem venir al tren, al manco que per dins les obres ja podem passar, i aquesta fideuà boníssima, ja ho veus, era un plat així de gros i ja no me'n queda. I la fideuà és molt bona i ha anat bé, no ha plogut i ha anat bé de moment. Tot seguit començà la festa i el concert. A l'escenari també es llegia el pregó. Entre d'altres coses, l'escrit reivindicava que el tren és un sistema de transport útil, necessari i sostenible. Per damunt de tot, un dret dels ciutadans i no un caprici. Ara per ara, a Mallorca, estem en inferioritat de condicions respecte a qualsevol altre habitant d'Espanya o Europa pel que fa a infraestructures ferroviàries. La diada finalitzà amb les actuacions de diferents músics a favor del tren, com Suso Reixac, Lluís Gili o els Arpallots. Cada cosa tenia un preu. Salt i balla, sense tria, un recital. Com belluga, la xalana, no s'atura. Fai via, diu el cartell.
La cançó Feim Via va ser cantada per tots els presents. Ha arribat, és moment de provar el micròfon que no té fins. Jo m'encantaria que abans de les votacions poden acompanyar la meva dona fins a Manacor, no, en el tren. No? Vol dir que no hem de badar més. Feim Via vol dir que mos hi hem de posar de veres i Feim Via vol dir que hem de reclamar a Antic i a Zapatero que arribin dos bes perquè el tren arribi a Cala Ratjada i pensam que aquesta vegada n'hi ha de veres que sí que arribarà. Així i tot, són molta de gent que demanem estar en la zona de Llevant. Hi ha gent que ha vengut de Palma, de Bunyola, d'Esporles, de Lloseta, d'Índia, de la Pobla, Petra, Sineu, tots aquests pobles que m'hagin xerrat a jo, i això crec que és una cosa digna d'agrair, perquè avui en dia no hi ha molta de gent que vulgui destinar un parell d'hores d'un diumenge per una cosa col·lectiva, pública. En aquest moment nosaltres estem molt, però que molt contents. Hem estat molt de mesos de feina per un motiu que no ens afecta a nosaltres, sinó que afecta a tota una comarca i a tota l'illa. Veure que la nostra feina ha tingut resposta, que no som els organitzadors que estem a favor del tren, sinó que és una gentada que s'ha desplaçat de molt de punts de Mallorca aquí a fer festa per demanar que el tren arribi fins a Cala Ratjada, això ens fa que estiguem molt contents. Recorda, la plataforma en defensa del tren organitza la marxa des de fa 10 anys. Reivindiquen el retorn del tren a la comarca de Llevant. Més de 3.000 persones s'hi sumaren a la 7ª marxa pel tren. Fins l'any 1977, el tren va arribar a l'estació d'Artà.